diumenge al matí es va donar el tret de sortida oficial a les rebaixes d'estiu. Ni la calor ni les altes temperatures van evitar que la gent omplís els comerços de Manresa, aprofitant totes les ofertes per aconseguir productes al millor preu. El poc que he pogut voltar avui, doncs veig que l'ambient és molt festiu i veig que la gent, tothom va amb bosses. Per tant, esperem que tota la campanya continuï així i sigui una de les millors campanyes de rebaixes. Els establiments proposen descomptes de fins al 50%, sobretot les botigues de roba i complements, que són les que tenen més èxit durant aquestes dates i que preveuen elevar les seves vendes. Pels comerciants, aquest període s'afronta amb optimisme, gràcies al bon temps de les últimes setmanes, que afavoreix les vendes de productes de temporada. Doncs bé, les rebaixes sempre són una part de l'any doncs, on tots esperem que hi hagi moltes vendes. Pensem que les d'estiu són una bona època perquè tothom està amb més ganes de passejar, de gaudir, i això sempre ajuda que els comerços puguin tenir més clientela. I el cert és que esperem, estem amb ganes de que siguin una bona campanya de rebaixes. Des de l'associació Ubic Manresa s'està treballant per fer una campanya per poder dur a terme un vincle entre comerços i la ciutat, a més de que la gent pugui gaudir de la temporada de rebaixes. Actualment no tenim una campanya, justament aquesta campanya, no tenim preparat res en concret. El que sí que és una voluntat per part de la Junta és intentar doncs, fer una campanya més aviat conjunta dels comerços, on puguem intentar doncs, unificar marca i doncs, que es vegi tot més unificat i que tot vagi en la mateixa línia. Però hi estem treballant. Actualment per aquesta no, perquè ens ha anat molt justet, però sí que de cara potser a les de tardor o fins i tot les de la propera campanya primavera-estiu. Ara s'espera que la campanya de rebaixes d'estiu 2018 continuï i que es pugui veure un augment de vendes als diversos comerços de la ciutat de Manresa.